L'alcalde de València, Joan Ribó, i els representants del grup MSC s'han reunit per abordar el projecte d'ampliació del port. A la reunió han coincidit en la necessitat d'establir accessos ferroviaris, ja que són menys contaminants, més eficaços i més econòmics. Que nosaltres estem a favor de l'ampliació, però volem que es faça bé. O sigui, què vol dir que es faça bé? Vol dir que s'ha de tenir en compte tots els possibles impactes mediambientals, i jo ja no vull reiterar-ho més, ja ho he dit moltes vegades, però pensem que això, al nostre entendre i a l'entendre d'un estudi jurídic que hem fet, exigeix una nova declaració d'impacte ambiental. Vosaltres sabeu que el port no diu el mateix, i bueno, d'alguna manera li hem comentat que la posició de l'Ajuntament és que, bueno, que ho diga la màxima autoritat en Espanya, que és la ministra de Medi Ambient. Entiendo que el ente más directamente afectado es Medio Ambiente y tiene que ser su informe a través de la solicitud que le pueda hacer el propio Ministerio de Fomento. L'alcalde també ha destacat el treball que MSC ha impulsat en la zona d'actuació logística del port.